Hola xics i xiques, bon dia, com esteu? Ja torna a estar per ací la vostra raboseta preferida. Mireu, este curs anem a fer una activitat super xula que és gravar programes de la ràdio, com la ràdio ixa que sentiu al cotxe dels vostres papàs, de les vostres mamàs, i serà super divertit, però hem de practicar molt. Mireu, tindrem per ací micròfons, un ordinador, tot per a gravar i per a fer uns programes molt xulos que les vostres mestres ja vos explicaran i vos contaran. Val? On està esta ràdio? Pues esta ràdio està a l'Ajuntament de la Pobla Tornesa. I haurem de vindre hasta ací per a gravar estos programes de la ràdio. I s'escoltaran per el poble i es podran escoltar els mamàs, les papàs, els tios, les ties, els abuelos, els germans, tot el món, perquè és un programa de la ràdio. Val? Mireu quantes coses tenim per ací. Molt bé, xics i xiques, pues així vos espere, però quan vingueu a gravar el programa de la ràdio, jo estaré així fent-vos companyia. Un beset molt fort. Adeu!